I com dèiem, una de les notícies del dia, no només a Badalona, sinó a tot el país, és aquesta victòria aclaparadora de Xavier García Albiol, aquests 18 regidors que li donen, vaja, molta diferència a aquesta majoria absoluta que ell anhelava i que, segons sembla, algunes enquestes ja vaticinaven. Més de 50.100 persones van votar a Xavier García Albiol, un 55% aproximadament de la gent que aquell dia van a votar. Xavier García Albiol, futur alcalde d'aquesta ciutat, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Primer de tot, enhorabona per aquests resultats. Gràcies. No sé a quina hora van a dormir ahir, tard. Sí, perquè va haver-hi festa on estàvem fent el seguiment. I el Rafael Hoteles. El Rafael Hoteles. I vam anar a dormir tard i després doncs, tampoc no et dorms en seguida i et lleves d'hora. Però bueno, merescut la pena. Suposo que hi va haver ja trucades. Imagino, sí. De representants del seu partit, el senyor Feijóo. Sí, vaig estar parlant ahir amb ell i bueno, molt content. I jo li vaig agrair doncs, que quan li vaig plantejar el que jo entenia que tenia que ser el projecte del partit a Badalona, m'ho respectés i donés suport. No sé si va rebre trucades d'algun altre partit de Badalona. Sé que alguns públicament el van felicitar. El Torrents em va enviar un missatge. El Guijarro també i l'Aida Llauradó em va fer una trucada. També haig de dir que tinc més de 400 whatsapps per llegir encara i no sé si hi ha algú més, la veritat. Aquest vespre m'hi posaré. Bé, vostè, quan jo l'entrevistava durant la campanya, vostè em deia que ja tenia alguna enquesta que li deia que s'acostava a aquest resultat. Suposo que per estratègia electoral, quan un té una enquesta que clarament li dona la majoria, tampoc ho diu públicament, perquè això pot ser que el seu votant es relaxi. Ara que ja ha passat aquest dia, no sé si efectivament hi havia alguna enquesta que li vaticinava aquests 18 regidors o vostè és el primer sorprès. Home, 18 regidors no, però sí que li puc dir que des de feia més d'un any totes les enquestes ens estaven dient que estava en majoria i la darrera enquesta que tenim, que és que vàrem fer el 10 de... la vàrem donar el 10 de maig, el dia abans de començar la campanya, ens estava dient que estàvem en el 51% del vot, el 10 de maig, i l'enquesta la tenim aquí i no és sospitosa, però això és que no la vam fer pública. En tot cas, vostè ha fet aquesta campanya badalonisme, que està clar que mirant els resultats hem arribat a la conclusió que efectivament ha hagut de convèncer votants d'altres forces polítiques, que era el seu objectiu principal, no? Aconseguir que independentistes el votessin, que gent socialista el votés, que gent d'altres formacions el votessin, i és obvi que malgrat que la participació sí que és cert que ha baixat 6 punts, és obvi que hi ha hagut un traspàs de vots, perquè si no aquests resultats són impossibles d'entendre's de cap altra manera. Vostè mateix deia que governaria per tothom. No sé això com es trasllada a l'obra de govern. Bueno, al final, jo ahir escoltava algun representant d'altres formacions polítiques, no? Sobretot independentistes, que deien el tema de la independència, pues, la gent ara està una mica desmotivada. Tal. Jo crec que això és una lectura errònia. La gent a Badalona ha votat en clau exclusivament per Badalona. O sigui, i prova d'això és que han hagut molts independentistes que no s'han quedat a casa i que ens han anat a votar i que han donat suport a la meva candidatura. Per què? Perquè, home, doncs perquè aquesta ciutat porta instal·lada amb inestabilitat política 8 anys i no es pot governar sempre en contra d'algú i deixant els problemes reals als veïns per una altra millor ocasió. En aquest cas, què és el que jo plantejava i és el que jo faré? Escolti'm, jo sóc militant del Partit Popular, ho sap tothom, jo tinc el carnet, però a l'hora de ser alcalde, sóc alcalde de tothom, intentaré, i ho he fet, prioritzar doncs, el que són uns problemes que tant afecten a persones de dretes, d'esquerres, independentistes o no independentistes. I jo crec que els veïns de Badalona estaven esperant un projecte d'aquest tipus i l'hem sabut explicar i ens han fet confiança. De fet, amb aquesta majoria, ara, el que sí que és cert és que les expectatives sobre la seva alcaldia doncs, seran altes. No? Vull dir que el 2011 vostè va governar amb una certa calma, amb una certa estabilitat, sí. Tot i que Convergència i Unió li va facilitar l'alcaldia, però no va entrar dins el govern i que en alguns moments determinants no li va donar suport. No? Jo recordava, per exemple, el cas dels llibres de text. Les lliures de text, per exemple. Sí, sí. I suposo que en d'altres ocasions, tot i que en general va haver-hi una certa comunió amb l'aleshores Convergència. Ara vostè no té cap excusa, o no tindrà cap excusa, per no complir allò que ha promès. Efectivament. O sigui, jo en aquests moments tinc estabilitat, Badalona tindrà estabilitat política,
i tenim diners, tenim recursos econòmics. En el banc hi ha 200 milions d'euros. Per tant, no tinc cap tipus d'excusa. Jo soc conscient de la responsabilitat que tinc en aquests moments i soc molt conscient al llarg d'aquests darrers mesos els projectes que he explicat que els tirarem endavant. O sigui, jo no he vingut aquí, com han fet els altres rivals polítics, a prometre que pagaria inserços per als jubilats, ni regalaria no sé quantes coses. Jo d'això no he dit. Escolti'm, el meu objectiu, li poso un exemple, tindrem una nova piscina municipal a Bufalà, tindrem una nova piscina municipal, però abans de posar-nos amb la piscina municipal haig d'arreglar les dutxes de la piscina del centre que porten un any sense funcionar. O, escolti'm, canviarem la gespa de tots els camps de futbol, però també a les dutxes del camp i del rec del camp de futbol de Montigalà fa un any que no funcionen. No? Per tant, jo sóc molt conscient del que m'he compromès i que no tinc cap tipus de dubte que ho tiraré endavant. I aquesta lentitud en algunes coses que vostè ara estava anomenant, és fruit només, creu vostè, d'aquesta desídia que vostè creu que s'ha actuat en aquest darrer mandat? O també és cert que quan un és a dins no és tan fàcil o no és tan ràpid fer-ho tot? Dit d'una altra manera, hi ha un problema del funcionament de l'Ajuntament que tots reconeixen. I tots han governat i tots han estat conscients de que canviar això no és tan fàcil. Hi ha un problema de funcionament, però si amb aquest problema de funcionament hi afegim 8 anys d'una certa inestabilitat dins del govern municipal, al final, dins de l'Ajuntament, mira, al final, un ajuntament és com una empresa. Tu, en 8 anys, no pots canviar 5 vegades el director general i tot l'equip de direcció, perquè és que és impossible que funcioni l'empresa. O sigui, tu tens que iniciar un projecte i el tens que poder acabar. I al final, la gent acaba valorant si ho has fet bé, si has complert o no has complert, però no pots estar canviant constantment. I això acaba afectant a les dinàmiques pròpies de funcionament de l'administració, de l'Ajuntament, que amb aquest moments, jo crec que no diré que amb tot, però des d'un punt de vista important, doncs és bastant deficitari. Per tant, és un dels aspectes que hem de corregir, però també li dic, o sigui, els problemes que tenim de neteja a la ciutat, no podem esperar a endreçar tot l'Ajuntament per assumir-los. O sigui, ens tenim que posar ja, per tant, tindrem que treballar de manera paral·lela. Vostè diu que intentarà accelerar aquesta millora de la neteja, vull dir, aquest matí a Ràdio Ciutat de Badalona, i també millorarà, diu, el manteniment d'aquests carrers, parlant amb l'empresa. Sí, ho dic bé, que ara mateix ho està fent? Sí, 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 clar. És Fomento de Construcciones y Contratas i amb un contracte que està prorrogat, que es va, quan ens van fer fora moció de censura, van dir que ja havien signat el procediment, han passat pues, un any i 9 mesos o 10 i no s'ha mogut ni un sol paper. O sigui, jo el dia següent de ser alcalde aniré a veure l'empresa de neteja i aviam, primer vull que m'expliquin quina és la situació, com tenen plantejats en aquests moments els serveis, però això ha de ser paral·lelament a iniciar el procediment per fer el nou concurs de neteja, que és l'objectiu. Però és tan fàcil, ara vostè ha citat la peça clau quan parlem de neteja, que és aquest nou concurs que està prorrogat. Mm. És tan fàcil com parlar amb l'empresa que subministra el servei i dir-li, malgrat que no podem renovar encara el contracte de neteja, sisplau, netegeu més i millor? És un pas important, sí. Al final, escolti, l'empresa cobra uns diners i si tu vols doncs, variar el servei, segurament doncs, hi haurà una variació amb les condicions econòmiques o materials, però que no pot ser. Miri, jo ho explicava, ho he explicat aquest matí, em sembla, no sé si aquí o a algun altre mitjà de comunicació, jo ahir quan estava fent voltes per les escoles, al barri de Sant Roc, que vaig passar a les escoles electorals, a les 12 del migdia, semblava que allà, per allà havia passat una guerra de porqueria per al terra, els contenidors sense recollir, bosses per terra, que allà hi ha incivisme. Clar, això no pot ser. Per què? Pues perquè a Sant Roc, escolti, hi ha gent incivilitzada, com a tots els llocs, però hi ha molta gent, la immensa majoria de veïns són gent que es mereix tindre el barri en unes bones condicions. Pues, bueno, serà un dels, m'estic posant un exemple, serà un dels punts on incidirem. Vostè ha parlat, per exemple, de la piscina, de Belmonte, d'una nova comissaria a Sant Roc. Avui també, per cert, ha anunciat a la ràdio aquest nou complex esportiu. Sí. Ho dic bé, a banda d'aquesta piscina del centre. De tot el que ha promès, la Mova Terra, també va dir en diverses ocasions. De tot això que ha dit, què creu que pot fer amb un mandat? Tot. Tot? Tot. És a dir, vostè creu que la Mova la pot tirar a terra en un mandat? Sense cap tipus de dubte. Que pot construir una nova piscina en un mandat? Sí. I que una nova instal·lació esportiva... Sí, sí. I un nou complex esportiu, també.
Sí, a més d'altres coses. Miri, l'Ajuntament en aquests moments té 200 milions al banc. Tenim 50 milions que jo vaig gestionar de la Diputació de l'Àrea Metropolitana en l'any 2020, que vaig fer els projectes, entre ells hi havia projectes doncs, com les rampes del carrer Juan Valera, diferents, el fons 13, perdó. D'aquests 50 milions d'euros, vaig deixar els projectes, em sembla que s'ha executat un 2% o un 3%. Ara iniciem un nou mandat, i estic en condicions de dir que podem portar 50 o 60 milions d'euros més, tant de la Diputació com de l'Àrea Metropolitana. Aquí afegim una sèrie de diners que jo estic convençut que aconseguirem per Badalona de la Comissió Europea, perquè abans de l'estiu m'aniré, tal com vaig comprometre, a parlar amb els responsables europeus de Medi Ambient per fer els 3 dipòsits d'aigües pluvials que hi ha pendents a la ciutat. Dels 3 dipòsits jo crec que en podrem fer-ne en un parell aquesta legislatura amb tota seguretat. Tot el que li estic dient es tirarà endavant aquesta legislatura i la immensa majoria d'ells s'acabarà. Els dipòsits pluvials, no? D'aigües pluvials. Els dipòsits en 4 anys no es podrà construir, perquè l'Estella va trigar molt, o sí? En 4 anys pot construir els dipòsits? Sí, que es pot. Perquè pot ser, no has d'acabar-ne en un i començar-ne un altre. O sigui, pot ser una feina paral·lela. Em parlava de 50 o 60 milions extres, entès, sí. A banda dels que té l'Ajuntament de Badalona. No sé si l'única pregunta... Una cosa, perdoni. Digui. El programa aquest, gravi'l, i m'ho recorda dintre de 3 anys i mig, a veure si complert. Si encara hi soc, jo li recordo. Li preocupa que segueixi imputat, que el puguin inhabilitar, per exemple? No, miri, jo ja he anat al jutjat en l'any 2012, sent alcalde, vaig tindre que anar a un judici per al tema, i també em demanava no sé quantes coses, per el tema que dèiem de xenofòbia, i vaig sortir. En aquest cas, doncs, el tema, com que és ridícul, doncs aniré al jutjat, presentaré la documentació conforme, doncs, bueno, escolti, jo estava fora, jo no tenia res a veure, jo no tenia coneixement, i tot, no té que haver-hi més dificultat. Vostè ha parlat també de campanya d'aquesta regidoria antiocupacions. Es dona el cas que ara segurament té més regidors que regidories tenia vostè pensades. Pensi una cosa, i aquest matí m'ho recordaven aquí, algú m'ho recordava, diu, escolti, al final jo era alcalde i portava urbanisme, també, per exemple, hi havia regidors que portaven 3 àrees. Això ens permetrà doncs, repartir amb més tranquil·litat doncs, la feina entre tots els membres del govern, que són persones, tots ells, preparats i amb experiència. Però t'he pensat una mica l'organigrama? No. No, la veritat és que no. L'any 91 va ser l'anterior majoria absoluta que va tenir aquesta ciutat amb Joan Blanc, que la va perdre, per cert, el 95. Sí. Després va poder seguir governant en pacte, si no m'equivoco, amb Convergència i Unió, justament. No sé si la patacada electoral que hi ha hagut a la resta de forces polítiques pot obrir una nova etapa en aquesta ciutat en la que vostè pugui arribar a tenir altres aliances, a no ser que pensi que pot mantenir aquesta majoria absoluta durant molts mandats, cosa que, evidentment, és molt difícil de preveure. Jo el que espero és que la resta de partits siguin capaços de resoldre la seva crisi interna en base a com han anat els resultats, i jo tinc claríssim, tindre majoria absoluta no significa tindre la veritat absoluta. I els projectes de ciutat i el dia a dia el vull parlar amb la resta de formacions polítiques, més enllà doncs, de tindre majoria absoluta. Faltaria més, és que crec que és bo i crec que és positiu. Dues coses ràpides. 23 de juliol, eleccions generals. Sí. Que sé que li han preguntat aquest matí, que era a TV3, i ja li deien que si el Feijóo tingués un gran resultat i li demanés ser ministre, vostè ja ha dit que no, que el seu compromís és amb Badalona. El meu compromís és amb Badalona 100%. A mi m'agradaria, doncs, aquesta legislatura fer la feina i la propera acabar-la de consolidar. I un altre punt, tot i que vostè va fer una... Això no treu que si el partit a mi em demana que els hi doni un cop de mà, els hi doni, però jo no... En campanya, vol dir. En campanya, clar, però que jo no aspiro... No, que aspiro no, rotundament no. Jo vull ser alcalde de la ciutat i, bueno, seré alcalde de la ciutat i és l'única responsabilitat institucional que em plantejo i que faré. I si Feijóo vol venir aquí a fer campanya, vostè li obre les portes. Evidentment, clar que sí.
I un últim apunt, perquè ara també ho parlarem una mica a la tertúlia. Sé que vostè va fer una piulada, però no sé si vol dir algunes coses del que va ser primer alcalde d'aquesta ciutat, Màrius Díaz, que ens deixava dissabte en un dia de reflexió. Bé, jo el vaig conèixer 4 anys a l'inici, i ell s'ha dit que més enllà de les diferències polítiques i ideològiques, que en aquell moment doncs, segurament eren més marcades ideològicament, sempre vaig tenir una relació molt cordial i molt carinyosa, segurament per la diferència d'edat que ja havia en aquell moment. Jo era molt jove i ell doncs, ja tenia una certa edat i sempre em va tractar doncs, amb molta simpatia i molt de respecte. Però això és que quan jo vaig ser alcalde l'any 2011 el vaig convidar a Badalona, el vaig rebre amb el meu despatx d'alcalde. Quan va vindre aquí, que li van els seus companys, li van retre un homenatge, doncs també amb aquest homenatge vaig ser-hi present. Fill adoptiu, no? Es refereix? Com el van fer fill adoptiu? Sí, efectivament, sí, se'l va fer fill adoptiu. I amb l'homenatge, com no podia ser d'una altra manera, vaig estar amb ell i la veritat em consta que li va fer il·lusió. Xavier García Albiol, futur alcalde d'aquesta ciutat a partir del 17 de juny. A partir del 17 de juny, sí, perquè ja tinc a l'Instagram, m'han entrat, em sembla, 600 o 700 missatges de veïns demanant que se'ls arreglin coses que tenen pendents i ens hi posarem tan aviat com puguem. Moltes gràcies. Gràcies. Per venir fins aquí. I ara...